Què passa, Bon dia, de nou aquí estem. A on? Pescant. Si has entrat aquí pel títol, vas malament. Avui venim a pescar. Amb qui? Ei, com va? No volia faltar. I on tenim avui? Bueno, avui estem aquí en el Delta, a Camalgo. Avui no hi ha barco, avui només sorra. Anem-hi. El lloc aquí és màgic, això és mega màgic tot. La moguda, el vent, fot un vent que no s'hi pot estar. I no sé què farem, em sembla que anem a buscar un lloc més de refugi, no? Per aquí... Sí, molt convé, no? Millor. A veure què. Volíem anar allà. Allà al final, però el tema és que no s'hi pot passar. Perquè tot això és parc natural i mogudes. I es veu que hi ha la moguda dels ocells que foten ous i no es pot passar perquè trepitges i tal. A veure què fem. Ec! Un punt vermell. Però que està gravant o no? Fica aquí baix, un punt vermell. Això és que grava? Sí, estàs gravant, Ec, mirau, estem aquí a un lloc increïble, un secret spot, i portes, Fran? Ec. Fua. Però què és? Què és això, Fran? Això és la teva canya, La meva no pesca això. És totxo o no? Va per dalt, Hòstia, però és tope de totxo, Sí. Què és? Un peix vegà. Vegà? Sí. No. Sí, Com? Jo no el conec, aquest. S'ha mullat. S'ha mullat? Està banyat? Està mullat. Però ja et dic què era, Era igual que tots els que he pescat jo ara. Totes aquestes canyes. Tot això ho has agafat tu? Tot això jo, Soler. Mare de Déu, buah. Quina pescada de canyes, Fran? Sí. Hem vingut aquí. Aguanta, tu! A prendre pel cul, Fuà, vaya lance. Has vist? Bueno, canvi d'espot. On hem anat? A l'altra bonda? A on? On el vent? Sí o no? Sí, falta una ventada. I aquí què hem pescat? Doncs pues mira, jo he pescat... Epa! Oh. Hola, ja l'he liat, tu. Hola. Oh, xaval, quina sort, Aguanta, tu. Mira, quin pou. Bueno, mira. Mira, quina peluca, tu. Pesca vegana. Tu, què ens ha passat, Miquel? Molt heavy, Ens han vingut els agents rurals. Ens han vingut els agents i ens han demanat els papers. Bueno, han fet la seva feina. Sí, i bé, i han estat informant d'històries superinteressants com les talles mínimes que hi ha en aquesta zona i de més, que es veu que això és una moguda que flipes. I la recomanació que ens han fet, que penso que és molt bona, que és com si tu pesques i tens llicència de pesca, és cosa teva d'informar-te com està el tema de la pesca en aquella zona on te vagis, perquè es veu que les lleis, doncs un ajuntament pot dir una cosa i un altre ajuntament pot dir una altra cosa. Llavors, a cada municipi tenen les seves normes, les seves lleis. Així que, bueno, ens han deixat pescar i molt bé, la veritat. Ens han donat un pamfleto que ens l'han enviat per iDrop, tope de guapo. Com es diu iDrop en català? No sé. Aire? Salt d'aire. Sí. No ho sé. Bueno, molt amables els agents, però. Sí, i ara què farem? Anirem a canviar d'espot. On anirem? Has parat de gravar o no? No, estic gravant. Ara ens anirem a on? Pues a l'Ampolla. Canvi d'espot. Això es tracta d'això, no? D'anar canviant de llocs. Si no pesques en un lloc, per què tenir paciència i esperar-te allà i provar amb el vent i de més?
El seu és anar a un altre lloc. A on? Aquí, no sé on és, però a la platja. He anat a una platja que s'està bé, no fa vent, té bona pinta. I què hem pescat? Pues res, dues algues. Dues algues, eh? Dues algues. I un palo. I un palo. Però bueno, Què has muntat ara? Un egui? ara he posat un egui per veure si hi ha una sipi, però crec que no és, No? No. Jo també el provaré. Però vinga, almenys si hi ha sort. Va. Uah, xaval, quin flow, xaval, flow inhumà. Uah, xaval. Tu. Què portes, Ja s'han anat? Ah, Portava una roca. jo li monto això. Que es veu menys 4, que sí? És lo que hi ha. Pues li monto això i provarem això, a veure si surt alguna o no. Se canya. No, és que vull fer coses. Està gravant ja, tio. Com que està gravant? Sí, l'he donat sense voler, però bueno, tira-li. Tu què? Pues molt magre avui, s'assumpto. Poca cosa. Tu, mira, vull fer coses així. Sí. Ens anem ja, tio. Jo crec que el millor que vam fer és anar a dinar, tio. Sí. Ja és ben hora, també no pescant res, No. així que cap a casa. Avui dinar vegà, perquè no hem pescat proteïna. Claro, 4 algues i ja està. Clar. Tot esperem que demà ens portin en barco, no? Sí, Tant de bo. si Déu vol. Seria bo. I res, doncs aquí s'acaba. Ja sabigueu que heu de deixar comentaris amb el títol del següent vídeo. Què més? Subscriure's, I donar like. donar like, donar-li la carmanola aquella, la carmanola perquè us arribin les notificacions i ens veiem al proper vídeo. Aquest vídeo ha sigut tope d'any, quin fàstic de vídeo. Sí, no agafar res, però bueno. T'ho has passat bé? Sí, Jo que és també. important. Uau, un dia que t'hi cagues, hem pillat vent, què més Pues vols? ja està. És que aquí va pescar i pesca és un tolai. Sí. És un tolai. Aquí s'ha de venir a la patxanga. Pues Alec, que vagi molt bé, Au. eh?